Gràcies, senyora presidenta. Mire vostè, senyora diputada, vostè és molt jove, però el seu partit neix d'un partit que es diu Aliança Popular, que va votar en contra de la Constitució espanyola. En contra de la Constitució espanyola. El partit mare del PP va votar en contra de la Constitució espanyola. I és... Sí, és que està en el llibre de sessions del Congrés dels Diputats. I, per tant, quina història ve a contar-me a mi? Jo vaig votar, no vaig poder votar. Escolta, és que no vaig poder votar esta reforma de l'Estatut perquè ens van segrestar un debat democràtic que altres comunitats sí que les va poder votar i nosaltres no poguérem votar-la. I miri, li vaig a dir una cosa. Per culpa de normes injustes, us van segrestar, tots dos, vostès i vosaltres. No tingueren referèndum de la reforma de l'Estatut. Però a banda d'això, li vaig a dir que en la legislatura passada jo no estava en aquestes Corts, però 115.000 votants al bloc no van poder expressar el seu presència en els Corts per culpa d'una llei injusta que vostès van aprovar. 115.000, ho ha escoltat vostè bé? 115.000. I mire vostè, nosaltres estem ací perquè tenim uns votants i aquesta societat és plural, en una coalició. I les coalicions s'esgoten quan s'acaba el període electoral. Però mire, en cap moment hem arribat al nivell de crispació, de lío, que tenen vostès en molts municipis valencians. Perquè un regidor del PP li diga a un altre regidor del PP te voy a matar, enano, ahí no hem arribat. Ahí no arribem. I això ho diuen els seus regidors en un municipi com Villena. Te voy a matar, enano. Les coalicions electorals s'esgoten quan s'esgoten, però vostès ni van votar la Constitució, posen barreres electorals. Aliança Popular no va votar la Constitució espanyola. I, per tant, el que vostè... Aliança Popular va votar la... El senyor Maluenda va votar... Por favor, señores diputados. Que no era diputat en les Corts espanyoles, però bueno, si ell ho diu. En totes maneres, si vostès voten en contra de la nostra proposta de resolució per a democratitzar, d'acord amb el que diu el síndic de Greuges, el senyor Pepe Cholvi, recomana al govern valencià, José Cholvi, recomana al govern valencià que faça possible garantir l'objectivitat, la veracitat i la imparcialitat. Si vostès voten en contra, voldrà dir que vostès estan en contra de l'objectivitat, la veracitat i la imparcialitat. I el meu forner i tot el poble valencià sabrà que vostès utilitzen 211 milions d'euros no per a un servici públic, sinó per a un servei del Partit Popular, un servei partidista, i juguen en les cartes marcades i juguen fent trampes. Vostès volen jugar als partits comprant l'àrbit, i això no és de... Muchas gracias, señor Morera.